Catalans i catalanes, ha arribat l'hora de dir prou. Fa 3 dies, des que s'ha aprovat la nova llei de velocitat a 80 per les rodalies de Barcelona, i quasi he tingut diversos accidents. Resulta que si el límit és 80, a la mínima que el de davant frena una miqueta, tu també frenes i de seguida et poses a 60, que és la velocitat anormalment reduïda. No només això, sinó que les incorporacions, entre que la gent va lenta, amb la qual hi ha més densitat, costa molt més incorporar-se, amb la qual es fa aquí un coll d'ampolla brutal, i hem arribat a anar a 20 o inclús parats a l'autopista de Castelldefels. Hem de dir prou als atacs d'Espanya, i hem de dir prou als atacs de la política interna. Penso que el Montilla és un troiano, un cavall de Troia, que ens està dinamitant des de dintre. Va intentar aprovar una llei de l'habitatge que contenia el tema del lloguer forçós o l'expropiació de pisos buits. No està bé, no té cap sentit que després que una persona hagi passat tota la seva vida pagant un pis, i és curiós, no?, perquè compres un pis a 30 anys, però a l'IBI el pagues sencer, és a dir, és el 99,9% del banc, però tu a l'IBI el pagues al 100%. Vale. Doncs una persona que compri un altre pis que el guardi pel seu fill, o simplement que no el vulgui llogar, perquè tal com està el tema, que t'entra un individu o individua i no el pots fer fora, i el tens allí 1 any o 2 anys, diuen que ara ha millorat una mica, però és igual, els tens X mesos apalancats allà que t'ho poden destrossar tot, no els pots fer fora, sense cobrar, pagant l'hipoteca, i ells et volen expropiar el pis forçosament. Quan han passat anys, com a mínim des de fa 15 anys, que jo tingui memòria, que les agències estaven forrant perquè de cada venda, com a mínim, cobraven 2 milions de pessetes de l'època, de cada venda, i això ha anat pujant amb els anys i s'ha fet una bola tremenda. En canvi, les agències no els hi cobraven. Jo, com a impost de transmissió patrimonials, em cobren. Com a impost de successions, em cobren. Si compro un pis nou, em cobren l'IVA. En canvi, tots aquests intermediaris no els hi estaven cobrant. Què passa? Els intermediaris han guanyat molts diners i els que treballem i paguem els pisos, al carallo. Doncs no, això no és. Bé, com anava dient, el tema de l'aprovació unilateral pels seus ous d'anar a 80 per les rodalies ens enfonsa el país. En un país on no va el tren, no va l'aeroport, se'n va la llum quan li dóna la gana. Les carreteres tenen 2 carrils des dels anys 50. Tindríem que tenir 6 carrils per cada sentit de la circulació. Inclús millor si hi haguessin un carril o 2 dedicats només a mercaderies. Només. Podrien ser unes autopistes a part, però ser de pagament. I aquesta gent, en lloc de reivindicar Madrid, en lloc de lluitar per lo nostre, l'únic que fan és anar explotant on no es pot explotar. Anar apretant. A més, han aprovat que si passes 60 km per hora del límit, és a dir, a 140 en una autovia, 140, que no em sembla cap velocitat assombrosa, perquè crec que molta gent ha anat molt més ràpid abans, a 140 vas a presó. O sigui, una gentussa, una classe política que està deixant anar a violadors, està deixant anar a assassins, està deixant anar a lladres reincidents, a delinqüents reincidents que tenen 500 detencions, els estan deixant anar, i tenen els sants collons de dir-nos ara que un ciutadà que vagi una mica més ràpid del que abans eren 120 i ara són 80 per ells, que vagi una miqueta més ràpid, per exemple a 140, el poden enviar a presó, que serà un delicte penal amb tot el que comporta, de no poder viatjar a segons quins països, no poder accedir a segons quines feines, no poder accedir a feines a l'administració pública. Aquesta gent, què s'han cregut que són? Qui són aquests feixistes? Això no es pot fer, no es pot fer. Això que estan fent és una animalada, és una aberració, és un acte de feixisme pur i dur. Com veieu aquí al periòdic del dimarts 4 de desembre del 2007, aquest tal Joan Ferran, portaveu adjunt del PSC en el Parlament, diu: «Hay que arrancar de Catalunya Radio y TV3 la costra nacionalista». Més clar no es pot dir. Aquesta gent està anant a per nosaltres. Així que dic 2 coses. Una, CiU, prou de pactar amb els espanyols. Prou,
Prou de canviar-se la jaqueta quan convé. No val la pena estar al poder a aquest preu. Has vist Braveheart? Nosaltres sí. Doncs els nobles escocesos es venien als anglesos. Doncs pareu de vendre-us d'una punyetera vegada. Prou, si hi ha que pactar amb algú, es pacta amb Esquerra, amb les forces catalanes, no amb forces que ens venen i ens donen pel sac a la mínima. No tenim ni balances fiscals, ni s'us passi pel cap de pactar amb ningú si no publiquen les balances fiscals. I de les dues maneres, la estandarditzada o diguem la europea, si volen publicar l'altra, si volen publicar la seva demagògica, la que diu això, Madrid pobrets, les inversions al Museu del Prado o als edificis oficials no són inversions de Madrid, sinó que són inversions de tot l'estat espanyol. Si volen publicar aquesta, que la publiquin, però que publiquin també amb els mètodes més consensuats, que són els que s'utilitzen a la Unió Europea. Si mirem el que ha passat a Rodalies, com s'ha anat la llum, el que passa cada any a l'aeroport. Per cert, aquí no han anat mai els trens, perquè ja quan jo era petit dèiem allò de Renfe, rogamos empujen nuestros ferrocarriles estropeados. O sigui que ciu, quedeu-vos amb aquest missatge. Prou de ser xacateros, prou de canviar de bàndol quan us interessa. Pacteu amb forces catalanes. I Esquerra, prou ja de pactar amb aquests espanyols del PSC. Prou perquè ens estan donant pel cul des de dintre. Sisplau, prou. Perquè si no fem pinya nosaltres no farà ningú. Penseu que hi ha 36 milions d'espanyols, els catalans no arribem als 14 milions, catalanoparlants, i dividits, perquè intenten dividir-nos, tallant la comunicació amb València, amb ses illes. Tots els que siguem catalans o ens sentim catalans, siguem d'on siguem, hem de treballar junts. I deixeu-vos d'hòsties perquè ens estan enfonsant. Ens estan matant el futur. Estan fent unes obres on científics de tot el món, arquitectes de tot el món, a part dels d'aquí, que són molt bons, ens oblidem perquè escoltem sempre els insults del país veí i ens oblidem del que realment és, del nostre valor. Doncs tots aquests científics bons, arquitectes bons, enginyers bons, estan dient que és impossible que les obres, tal com s'estan plantejant, no facin mal a la Sagrada Família. Doncs per favor, si hi ha una gent d'un Fomento que ja ha demostrat que són un desastre, el primer que es fa quan hi ha una obra és fer cates geològiques. Això no ho han fet. Sabeu que no ho han fet. Perquè si haguessin fet cates geològiques no haguessin hagut els forats que hi ha. Haguessin vist quin tipus de terreny hi ha. Ja va passar amb l'AVE de Lleida i ha passat aquí una altra vegada. El que arriba ara té 22 anys de retras. Perquè no només no ens van posar l'AVE Barcelona-França, que és el que es demanava, connectar Catalunya amb Europa, sinó que van fer a l'AVE Madrid-Sevilla. A mi, que no em vinguin amb hòsties. Si parlem amb números, un ROI, és a dir, un retorn de la inversió, no està justificat fer una obra com un AVE Madrid-Sevilla en contra d'un Barcelona-França o Barcelona-Madrid, si vols. No està justificat perquè el retorn de la inversió no és ni remotament similar. Ara, si anem amb demagògies, si del que es tracta, que és el que està fent Espanya contínuament, és tenir contents els seus, els que els voten, i oblidar-se dels altres, que som els que paguem, el que hem de fer nosaltres és quadrar-nos, i no passar ni una. I fem bloc, i si podem fer bloc als catalans, si en el Parlament espanyol els catalans podem fer bloc amb els bascos, amb els nacionalistes gallecs, amb les forces que siguin més sensibles, i mirem de fer pinya i ens fem forts, no podran vacilar-nos d'aquesta manera. No és de rebut que no es pugui votar en un referèndum si volem o no ser un país independent. O sigui, això a cap democràcia se li pot passar pel cap de prohibir-ho. Votar és el més sa que hi ha. I qui no permet votar, malament. Qui no publica les balances fiscals és que té coses a amagar. I està clar que tenen coses a amagar. No pot ser que a Andalusia un pis de 200 metres quadrats dúplex costi 12 milions de pessetes i a més el govern et dongui 12.000 euros, és a dir, 2 milions més de pessetes pels mobles, te'l regali a fondo perdut, que després hi hagi dentista gratis pels nens, que hi hagin subsidis massius per gent que està a l'atur i de llarga duració, i tota aquesta sèrie d'avantatges. No és raonable que els que estem pagant estem fatal, i els que no estan pagant ho tinguin tot regalat. Si hi ha aquests diners, el que havien d'haver fet és invertir perquè hi hagin llocs de treball. Llocs de treball.
Guanyaràs el pa amb el sudor del teu front, no amb el sudor del front del veí. I això no és el que ens estan fent. Nois, posem-nos les piles, perquè com no espavilem, d'aquesta ens enfonsen Catalunya. I no ho dic per l'AVE.